Ara fa un any es presentava la proposta de la policia local de proximitat. El compromís era cobrir les quatre zones en les que quedava dividit el nostre poble. Per ser realistes, però, van començar amb el seu desplegament pel barri de l'Estalvi i Bellavista. Des de la policia local es fa una molt bona valoració de la feina feta. Com a cap de policia em sento molt orgullós de la manera com ha funcionat aquest any i ja no és una valoració, jo crec que és subjectiva, sinó que aquestes coses sempre les volem comprovar amb qui dirigim, a qui dirigim els serveis, que en aquest cas són els propis ciutadans. Carles Grinyó, durant la seva intervenció, va fer legal la feina de Jordi Pou. Aquest policia de proximitat s'ha guanyat l'afecte dels veïns durant aquest darrer any i s'ha convertit en un símbol pel barri de l'Estalvi i Bellavista. Aquest és un dels objectius que es marquen, que el poble arribi a tenir confiança amb la figura del policia. Els veïns busquen una persona propera que es pugui trobar fàcilment. D'alguna manera, el que necessita la gent és, a més de tindre un servei, doncs tindre'l de qualitat i tindre'l amb persones que coneix i properes i que, a la que li pugui explicar les coses amb molta franquesa. Amb la presentació, la policia de proximitat quedava definida amb els següents objectius: accessibilitat, participació, eficàcia, qualitat, prevenció, mediació, derivació i resolució. Aquests són els reptes que ara es pretenen estendre al Poble Sec, Can Serra i la Granada. Amb l'Helena, la policia de proximitat, que veurem recórrer aquesta zona a peu i en bicicleta.